Ei, què passa? Apa, ja estem aquí una setmana més a la secció de cinema de metadata i aquesta setmana venia a parlar-vos d'una cosa que crec que en el fons és una cosa bastant debatible. Per tant, sentiu-vos totalment lliures de deixar comentaris i en parlem aquí sota. Però sobre què vols que debatim, Pol, si encara no ho has explicat? Ja vaig. Si no vius a Venus, sabràs que fa poc més d'un mes es va estrenar Avatar, el sentit de l'aigua. I va ser notícia per moltes coses, perquè es va estar en doblatge en català, pels diners que estava recaudant, parla de milions i milions d'espectadors que estaven en el cinema. Però un dels comentaris més recurrents i el que vull donar èmfasi en aquest vídeo per reflexionar-hi és que probablement el més important no és la història que ens explica, sinó com ens l'explica. I quan dic com em refereixo a aquesta innovadora tecnologia, aquesta innovadora forma de gravar que t'hem anat escoltant, que han fet servir per enregistrar, i en aquí és on hi ha més abans, els efectes especials sota l'aigua. Per ficar-nos en situació així una mica ràpid, Avatar 1 es va estrenar el 2009 i va sentar precedents pel que fa als efectes especials en el cinema. Tant que totes les pel·lícules que hi han anat darrere i que han aconseguit grans fites, com per exemple les de Marvel o més concretament les d'Avengers, deuen pràcticament tot pel que fa als efectes especials a Avatar. Uns efectes especials que, encara que no ho semblés en el moment, també tenien les seves limitacions. Com us comentava una miqueta al principi, totes aquestes limitacions venien a l'hora de gravar efectes especials sota l'aigua. I amb Avatar, el sentit de l'aigua, la tecnologia que utilitzaven per gravar aquestes animacions ha tornat a fer un salt endavant i ha tornat a sentar un precedent de la mà de James Cameron i Avatar, en aquest cas la 2. I per què us foto tota aquesta xapa, et preguntaràs? Perquè vull parlar de la importància i el debat que generen els efectes especials i la tecnologia dins del món del cinema, de com s'han extès fins a punts inimaginables, de que moltes produccions cinematogràfiques ja no s'entenen sense aquests efectes especials, perquè a banda de fer-los servir bé o fer-los servir malament, aquests efectes especials també es poden fer servir per qüestions de diners, per estalviar-te'n, evidentment, perquè què és més fàcil, anar a gravar al mig del mar amb tota la dinerada que això comportaria, o fotre't dins d'una habitació de color verd i au. Tot això ha generat sempre infinit de comentaris, com per exemple, doncs, que això no és cinema. I a veure, parlem-ne. Sempre acaba sent simplement una opció que tu, com a director, com a productor d'una pel·lícula o d'una sèrie, pots agafar o no pots agafar, tinguis els recursos que tinguis. Que sí que és cert que el món del cinema ha anat i ha tirat molt cap aquí, el cinema més convencional, el que potser estem més acostumats a veure, i més ara amb les plataformes de streaming i la facilitat que ens donen aquestes. A tots ens agrada seguir veient com es va rodar a llocs reals, o com es fan servir, per exemple, doncs, efectes pràctics. D'alguna manera, on te vull anar a parar és que simplement són avenços. Potser l'avenç més gran en el món del cinema abans dels efectes especials va ser l'arribada del so. Podríem dir que per aquí al mig també un avenç molt gran va ser els efectes pràctics. Per tant, d'alguna manera el que m'agradaria és defensar que simplement hi ha una varietat de recursos que tu pots agafar o no agafar. Si fer una pel·lícula amb so o sense, si fer-la amb o sense efectes especials, però al final són opcions. I per molt que no ens agradi moltes vegades i que moltes produccions que haguem vist haguessin preferit que no tinguessin molts d'aquests efectes especials, en tinguessin més de pràctics, o que X pla o X seqüència l'haguessin anat a rodar doncs, a un camp verd preciós de forma real, crec que com moltes tecnologies en molts camps simplement estan allà per poder ser utilitzades quan realment es necessiti o es vulgui. Crec que una part molt gran a favor de tots aquests efectes especials, de tots aquests avenços que s'han fet a través d'Avatar o fins i tot a través del famós cub que fan servir la gent de la Guerra de les Galàxies, que es va estrenar amb la sèrie de Mandalorian, són avenços que ajuden a crear mons inimaginables que segurament abans l'única manera que teníem de veure'ls era doncs, llegint les novel·les i imaginant-nos-ho nosaltres. Però crec que per lo general és un avanç positiu per tenir més recursos per poder explicar històries de la manera en què ho necessitis en aquell moment. I a dia d'avui, encara que no ocupin les primeres posicions d'absolutament tot, hi ha produccions que fan servir mètodes més convencionals. O sigui, com sigui, era una petita reflexió que tenia ganes de fer després d'aquesta estrena d'Avatar, el sentit de l'aigua. Tinc dues preguntes per a vosaltres. Primer, heu vist Avatar, el sentit de l'aigua? I si l'heu vist en 3D, que això del 3D aquí ja podria entrar també amb la meva part hater, que a mi no m'agrada en absolut, però trobo que és un avenç per la gent que si li pugui agradar i pugui anar a triar a veure'l en 3D. I també m'agradaria que em diguéssiu què en penseu de tot plegat. Creieu que els efectes especials o la tecnologia així en general li fa un favor al cinema, li resta credibilitat o li resta ànima? Ja sabeu, ens llegim aquí sota els comentaris i ens veiem aviat. Vinga, ciao!